El Departament d'Interior i l'Associació Nuclear Escoban de Llós han signat el dijous a la tarda un conveni de col·laboració que té com a objectiu actualitzar alguns aspectes en l'actuació i la coordinació dels efectius i els recursos propis de les centrals nuclears i els bombers de la Generalitat dins el marc del PENTA i el PEI. El conseller d'Interior, Ramon Espadaler, ha presidit l'acte de signatura de l'acord. Dotar-nos d'aquest nou marc de col·laboració que en res altera, perquè tampoc tindria sentit ni fora l'instrument el del conveni, ni tampoc és una pretensió per part del Departament d'Interior, en res altera el que són les responsabilitats i competències de cadascuna, evidentment, de les parts, però que en qualsevol cas sí que vol treballar conjuntament per poder, en definitiva, en el supòsit que es doni, gestionar les emergències amb més eficiència. Per la seva part, el director general de l'Associació Nuclear Escoban de Llós, José Antonio Gago, ha explicat que aquest conveni suposa un progrés respecte del conveni anterior i reforça el compromís amb la seguretat. Una lección importante que nos ha enseñado el accidente de Fukushima a los que trabajamos en el mundo nuclear es el de estar preparados y entrenados para lo imprevisto, para lo imposible. El nou conveni és una revisió del que havia vigent fins ara i que data del 1991. Entre les principals novetats que incorpora, destaca una millor coordinació i un nou procediment d'intervenció, segons el qual l'ANAP i els bombers adopten el procediment del cos de bombers de la Generalitat i avenços en la formació d'aquests mateixos en matèria d'intervencions nuclears i riscos radiològics. A més, hi haurà una comissió que vetllarà per l'aplicació del conveni i l'actualització de procediments. A diferència del conveni que hi havia fins ara, que era anual i prorrogable, si no hi havia cap denúncia, el nou té una vigència indefinida amb la possibilitat de denúncia o rescissió. Després hi ha la signatura del conveni i posteriorment